Un dels aspectes fonamentals de l'associació Hàbitats és el treball educatiu. L'oferta educativa de l'entitat se sintetitza en un marcat caràcter pedagògic per a adults, joves i infants que presenta diferents tipus de tallers i activitats. El projecte Rius va llançar una campanya educativa amb la finalitat d'arribar a les escoles per poder dur aquesta metodologia adaptada als diferents cursos per poder portar els alumnes al riu i poder que ells mateixos puguin descobrir quin és l'estat de salut dels rius. I amb l'activitat i el projecte Rius aquí a Sabadell i amb l'escola Enric Casassa s'emmarca en el projecte d'Hàbitats d'Educació, aquest projecte educatiu d'acostar el medi fluvial a tota la societat i específicament sobretot a la comunitat educativa. Nosaltres ja fa uns quants anys que som del projecte Rius i tenim apadrinat un trosset del riu. Vull dir, apadrinar un riu vol dir que has de venir 2 vegades a l'any a analitzar-lo, un dia a la tardor i a la primavera, i té consciències de que has de cuidar el riu, no aquest tros sinó tot. Que el que fem és recollir els nens, emportar-nos-els al riu i passar-nos tot el matí aquí fent l'adaptació de la fitxa de camp que tots coneixem de Projecte Rius. Vale, que heu portat botes i sabates de recanvi? Sí? Doncs hem de portar... Anem a mirar si està contaminat, que no hi hagi brutícia i que sobretot que hi hagi vegetació i animals del riu. És una cosa nova per nosaltres, que mai ho hem fet i clar, fa il·lusió. Hem vingut aquí, ens han explicat unes quantes coses i llavors hem esmorzat i llavors hem fet 2 grups, a l'A i el B. Però primer un grup feia una cosa i després l'altra. Ens hem passat molt bé i hem après moltes coses. Hem vist molts animals que jo no sabia que hi havia al riu Ripoll i que ha sigut molt xulo. I on estava l'altre? Ah, sí. I aquests són uns... Són aquells allà. Aquests, era. M'he trobat un de color verd. Perquè ja saben que a quart i a sisè venen a fer aquest anàlisi del riu. Se ho diuen entre germans. Forma part de la cultura del centre. De petits se'ls ha d'ensenyar que el riu forma part de la nostra vida. Els nens arriben a casa sabent com està el riu i amb una mica d'aquesta feina que fa Projecte Rius, de conscienciació social, descobrim-ho nosaltres, agafem consciència, sabem quin és l'estat i agafem iniciatives també o proposem iniciatives perquè es puguin millorar el riu del nostre poble.